Germans musulmans es preparen per invadir Europa. Nosaltres t'ho expliquem. Segons un informe dels serveis secrets francesos, aquesta organització islamista prepara una invasió a curt-mig termini de la República Francesa, amb l'objectiu final d'islamitzar i aplicar la llei islàmica al país. Però abans d'això, qui són els germans musulmans? Mireu, els germans musulmans neixen a Egipte el 1928 de la mà de Hassan el-Banna, un mestre de primària que ens deia que l'islam no només havia de ser una pràctica religiosa, sinó la base sobre la qual s'havia d'establir l'Estat i el govern. És a dir, l'islam no havia de ser només una cosa de resar o de fer el ramadà, sinó que havia de transformar-se en un sistema total de vida i polític. Després de néixer a Egipte, el moviment dels germans musulmans s'expandeix molt ràpid per tot el món àrab. Se'n van a Palestina el 1935 i més tard salten cap a Síria, Jordània, el Líban, el Sudan, Algèria i l'Iraq. De fet, perquè tingueu una mica de context de tot plegat, l'any 1987 els germans musulmans de Palestina passen a dir-se Hamas. Sí, el grup terrorista que el dia 7 d'octubre del 2023 va agredir més de 1.000 persones a Israel, donant inici al conflicte actual entre aquesta organització terrorista i l'estat d'Israel. De totes maneres, els germans musulmans no són coneguts per als atemptats terroristes, sinó per la seva implementació a poc i silenciosa en diferents estats. I és així, d'aquesta manera, com aquest grup islamista es dedica a expandir la xaria a través de la creació de diferents branques en més de 80 països. Totes tenen una mesquita, una escola i un grup esportiu, com a estratègia d'expansió des de baix cap a dalt. I és precisament això el que ens explica l'informe dels serveis d'intel·ligència de la República Francesa. En un informe de més de 80 pàgines es mostra una evident preocupació pel pla milimètricament dissenyat pels germans musulmans per conquerir i aplicar la llei islàmica a França. I atenció, que això no ho diu l'extrema dreta, no ho diuen els partits polítics, ho diuen els serveis d'intel·ligència francesos. Poca broma. Podríem pensar que aquesta invasió pretesa pels germans musulmans vindria a través dels atemptats, de la violència o de les manifestacions al carrer, com ja vam veure fa uns anys a França amb l'amenaça islamista i els múltiples atemptats que van patir els francesos, Bataclan, Charlie Hebdo, Niça. Però de fet, aquest cop es tracta de tot el contrari. Segons les persones que estan investigant aquest fet, es parla d'una estratègia d'entrisme fina com la seda, amb un objectiu molt clar i gens menor: fer bascular la societat francesa cap a un model inspirat en la xaria, la llei islàmica. Sense grans actes violents, tot el contrari, sense pancartes, sense megàfons, tot molt civilitzat. L'informe, que es va redactar només fa mig any, alerta d'una infiltració de baix nivell, que no fa soroll però que avança amb pas ferm. Una guerra sense trets, lliurada des de llocs tan innocents, per exemple, com associacions esportives, centres culturals, escoles i, sí, a les urnes, també. Amenacen la cohesió nacional, adverteix una font de seguretat d'alt nivell. Fora bromes, el pla és simple però molt efectiu. Infiltrar-se a les estructures de l'Estat, començar pel civil i anar modelant la societat amb el recolzament dels partits de l'esquerra woke. És una bogeria. I no és islamisme estrictament radical, com el que podríem entendre, ja que això, segons els germans musulmans, activaria la societat francesa a una resposta en massa a votar partits antiimmigracionistes i se'ls trencarien els plans. És una versió molt més premium, molt més legalista, amb el clientelisme de proximitat, narrativa de persecució i, sobretot, parlant d'islamofòbia, sempre. Tornant al document. El document detecta entre 130 i 140 mesquites directament afins als germans musulmans i esdevenint així la columna vertebral per implementar l'islamisme polític. També han desplegat tentacles en l'àmbit educatiu. Escoles com l'Institut Averroès o Al-Kindi han perdut contactes amb l'Estat, amb l'administració del govern, presentant clars indicis de separatisme islàmic. És a dir, ja no estan per la república ni ensenyen els valors legals de l'estat francès: la fraternitat, la igualtat i la llibertat. I ara, atenció aquí, perquè ve una de les coses més fortes. La vinculació directa dels germans musulmans amb l'Institut Europeu de Ciències Humanes, que és una fàbrica d'imams que, a banda d'estar en el punt de mira per finançament irregular, és l'encarregada de predicar les idees més radicals dins de l'islamisme. De la mateixa manera que existeixen vincles directes entre el Comitè contra la Islamofòbia, un comitè que va desaparèixer el 2020, però que l'any següent es va transformar des de Bèlgica amb el nom de CCIE, un comitè encarregat de perseguir arreu d'Europa la islamofòbia. Nova ubicació:
mateix guió. Alimentar la narrativa de persecució, deslegitimitzar l'Estat en les seves lleis i acusar d'islamofòbia qualsevol acció de control. Us sona? Amb una mica de màgia retòrica, el suport dels partits suposadament progressistes i tot encaixa a la perfecció. Per exemple, quan l'Estat tanca una mesquita o es proposa eliminar el vel islàmic dels espais públics, automàticament neix una narrativa de persecució contra els musulmans. Bertrand Chamulat, director de la intel·ligència territorial de França, ho deixava ben clar. Avancen lentament, però avancen. Fins i tot, els gestos aparentment quotidians, el vel, el rebuig a la roba occidental, tenen rerefons ideològic. Res és casual. Aquí és on el govern francès veu el veritable repte, perquè saben que no poden dissoldre una ideologia i els germans musulmans se n'aprofiten d'això. No necessiten cridar, no necessiten portar grans barbes o grans túniques, només necessiten asseure's en una taula, somriure amb amabilitat i repetir «volem diàleg i l'islam és pau». Segons Chamulat, aquí és on està el gran problema, perquè mentre nosaltres debatem, la societat debat sobre si vel islàmic sí, vel islàmic no, ells aprofiten i van guanyant espai a poc i des de les ombres. Tal com explica també el senador Bruno Retailleau, que alerta que aquesta amenaça no sempre porta barba ni crida jihad. I a vegades va amb americana, s'asseu als consells municipals, somriu i sap convèncer. I és per tots aquests motius i per l'amenaça que suposa per a la República Francesa que París ja ha posat en marxa una vigilància més intensa, formació específica per a funcionaris i més coordinació estatal. Però tot i així les autoritats temen veritablement que els musulmans moderats, especialment els més de 100.000 que resen en les mesquites vinculades amb els germans musulmans, es deixin atrapar pel relat de persecució impulsat pels centres de control de la islamofòbia i acabin esdevenint enemics de l'Estat i de les llibertats occidentals i civils franceses, amb mi o contra mi. Tot això és una trampa narrativa molt ben construïda. Tot intent de control per part de l'Estat passa per esdevenir una ofensiva contra l'islam. Jugades mestres de comunicació, edició islamista. I a tot això, com ha reaccionat Europa? Doncs, per exemple, el govern suec, a través del seu ministre d'Integració, Mats Persson, Partit Liberal, via ahir, Suècia s'esmenta l'informe francès i en molts aspectes té reptes similars als de França pel que fa a la integració i a la lluita contra les estructures socials paral·leles que desafien la democràcia liberal. Aquesta era la piulada que el ministre d'Integració feia per anunciar la creació immediata i d'urgència d'un grup especial d'experts per investigar infiltració silenciosa de l'islamisme polític a la nació escandinava. A Catalunya, com sempre, però, sembla que els germans musulmans aconsegueixen que la retòrica de persecució contra l'islam aconsegueixi calar fons. De fet, aquesta mateixa setmana on França avisava i Suècia ja actuava, el Parlament ha vetat una proposta d'Aliança Catalana per prohibir tots els tipus de vel islàmics en espais públics. El vel islàmic no és un element merament religiós, ni una peça de roba, ni una mostra cultural. És la bandera del fonamentalisme i de la misogínia. Aquesta proposta, vetada per la gran majoria de partits de la Càmera, respon al cordó sanitari que se li fa a Aliança Catalana. Fins i tot, el Departament d'Igualtat i Feminismes va multar a Sílvia Orriols, batllessa i diputada per Aliança Catalana, amb 10.001 euros per afirmar que l'islam és incompatible amb els valors occidentals. I tu què en penses? Europa i Catalunya s'han de preocupar per la consolidació de l'islamisme a casa nostra?